Al Camp Nou, clàssic entre el Barça i el Real Madrid, jornada 22, temporada 98-99. 3 punts separaven el Barça del Real Madrid. Un Barça que era primer amb 40 punts, un Real Madrid que era cinquè amb 37 punts. Estaven les coses molt apretades al campionat de Lliga, aquelles alçades de temporada, però el Barça, després de guanyar el Madrid, donaria un cop d'autoritat que l'enfilaria fins al títol de Lliga. Luis Van Gaal, aleshores responsable del Barça, i veient la banqueta del Madrid, en Guti, en Carembé, amb Zucker i altres jugadors. Un Barça que juga amb Hesp, Sergi, Fran de Boer, Ronald de Boer, Abelardo, Cocu, Luis Enrique, Guardiola, Rivaldo, Clover i Figo, i el Madrid amb Contreras, Panucci, Ivan Campo, Hierro, Roberto Carlos, Sidorf, Sanchís, Raúl, Jarni, Mijatovic i Fernando Morientes. Jugant ja el Barça, Cocu per Clover, entra dins l'àrea, continua Clover, busca la centrada, Patrick Clover, no hi arriba ningú a la rematada, i quan Luis Enrique intentava tocar amb el cap i Figo rematar posteriorment, treu la defensa del Madrid enviant a corna. Sergi, Guardiola per Sergi Barjuan. L'entrada sobre Rivaldo, no indica res, i de l'avantatge s'endú la pilota Clover. Davant seu Ivan Campo, continua Clover, la centrada, el cop de cap de Luis Enrique i el gol. Al minut 4 de la primera part, Luis Enrique marca el primer, rematant de cap la centrada de Patrick Kluivert. La celebració de Lucho, la satisfacció de Van Gaal, la celebració de la banqueta, i aquí veiem la jugada en la que Kluivert es desfà d'Ivan Campo, pica perfectament, i el cop de cap de Luis Enrique anticipant-se a Roberto Carlos. No sabem ben bé què feia en aquella posició. Aconsegueix l'1-0. Encarava perfectament el partit del Barça, la celebració aquí de Clover i de Luis Enrique. Ho intenta el Real Madrid, Panucci, servint aquest fora de banda. Mijatovic que perd, recupera el Barça. Clover, continua Patrick Clover, està un pèl sol, aguanta bé la pilota l'holandès. Clover per Figo, i l'entrada duríssima de Roberto Carlos, escombra Figo. I la vermella directa pel brasiler. Al minut 20 de la primera part, es queda amb 10 el Real Madrid i Iturralde González, que expulsa Roberto Carlos, i la dura, dura entrada del jugador del Real Madrid sobre el davanter portuguès del Barça. Luis Figo, continua el portuguès, entra dins l'àrea, la centrada queda un pèl curta, la pilota per Kluivert, i finalment Fernando Hierro refusa in extremis. Veiem l'acció repetida, com Figo supera Jarni, toca Ivan Campo, i quan ja anava a rematar Kluivert, molt oportú, Fernando Hierro aconsegueix allunyar el perill. Guardiola, Ronald de Boer per Figo, encara Ivan Campo, continua Figo, deixa enrere per Guardiola, l'assistència de Guardiola, el cop de cap de Luis Enrique, i el 2-0 que puja al marcador. Minut 36 de la primera part, magnífica assistència de Guardiola, que aprofita la celebració del gol per comentar situacions tàctiques amb Philippe Cocu. Aquí veiem la jugada de Luis Figo, que veu Guardiola desmarcat, li passa la pilota, aixeca el cap Pep, l'assistència perfecta de la cop de cap impecable de Luis Enrique superant Contreras. Minut 36 de la primera part. Se li escapava el partit del Madrid. La victòria cada cop més a prop del Barça, amb aquest segon gol de Luis Enrique Martínez. S'aixeca tota la banqueta del Barça per celebrar el gol del Guaje.
Intentaria reaccionar el Madrid tímidament, amb dos jugadors ho tenia complicat. Centrada cap a l'interior de l'àrea, el cop de cap de Raúl i la bona intervenció de Ruud Gesp. I el contacop del Barça, que no s'ha esperat quan veiem la jugada repetida, el cop de cap de Raúl i quina mà posa Gesp. Figo per Guardiola. Rivaldo, assistència cap a l'interior de l'àrea per Luis Enrique, la baixa amb el pit i el remat a corna. Un mal sol Luis Enrique per a la defensa del Real Madrid en aquest partit. Assistència boníssima de Rivaldo, el control amb el pit, se li va un pèl i el remat amb la dreta que el desvia Contreras a corna. Kluivert per Figo, la frontal, el xut de Figo tal com ve. Un pèl fluix, Contreras. Hi ha falta a prop al Madrid, imatges de la segona part. Es llença directament i Ruud Gesp canvia a corna. Fernando Hierro a punt de sorprendre el porter del Barça. Aquí el veiem, com pica la falta Fernando Hierro. I molt bé, molt oportú, Ruud Gesp. Ho prova el Madrid, Karen B, per Seedorf. Per Raúl, de nou Clarence Seedorf, que buscava el remat. Ha tallat bé Guardiola. I finalment servei de banda. Abelardo. Per Sergi. Rivaldo. En profunditat per Kluivert. Es desmarca Luis Enrique. La rematada de Kluivert per damunt de la porteria de Contreras. Es lamenta Patrick Kluivert. Recupera aquesta pilota el Barça. Aguti, que havia entrat a la segona part. Pilota per Luis Enrique. Intentava l'assistència. El rebot de nou per Lucho. Kluivert. La rematada. Fora. Guardiola. No ha pogut combinar amb Figo, contracop del Real Madrid. Aquest és Sabio, que ha entrat també en el segon temps. Continua el brasiler, entra dins l'àrea, la rematada, Gesp. Seedorf, que prova també de rematar. Molt forçat. I la pilota fora. Falta favorable al Barça. Centra Figo. Treu la defensa del Real Madrid. Recuperarà Rivaldo, que prova el xut fora. Buscava el gol Vítor Borba. Rivaldo. Guardiola per Kluivert, aquest per Rivaldo, s'endú la pilota, continua Rivaldo, continua Rivaldo, la rematada i el gol. Ara s'hi ha trobat Rivaldo, al minut 80 de partit. Supera Ivan Campo, que no va tenir la seva tarda, i arrodoneix la victòria blaugrana amb el tercer gol. Es desesperen aquells jugadors del Real Madrid, demana ànims Fernando Hierro, però era molt complicat. Faltaven 10 minuts i les coses es posaven molt lletges pel Real Madrid, que a més perdia el gol a Baraj en la lluita pel títol de Lliga. Molt bé Rivaldo, aquí l'agafa de la samarreta Ivan Campo, això és penal. Però manté l'equilibri, la verticalitat al brasiler i acaba enviant la pilota al fons de la porteria. La celebració dels jugadors fent una pinya a la cara de circumstàncies de Gus Hiddink i a Puli passant-s'ho en gran. Crits olé, olé. Jugant a ple al Barça, de nou Rivaldo. Per la rematada a la mitja volta de Philip Cocu. Sense problemes. Final del partit. Les felicitacions dels jugadors. Golejada del Barça en el Clàssic. Barça 3, Real Madrid 0.